L'estat d'alarma a causa del coronavirus ens està generant situacions complicades, però no patisques, anem a estar més a prop de tu, de les persones en situacions difícils a casa. Com Carme, que té 78 anys, és dependent i viu a casa del seu fill Vicent, que s'encarrega d'ella. Ara Vicent s'ha contagiat del coronavirus, s'ha de mantenir en quarantena i necessita algú que es faça càrrec d'ella. O Ramon, que té 67 anys, té mobilitat reduïda i viu a soles. No disposa de familiars propers i en l'estat de confinament actual no pot eixir de casa a fer la compra o anar a la farmàcia. Els fills de Lucía, Cristian i Amaya, tenen la beca parcial de menjador i ara que l'escola està tancada, Lucía té problemes per donar-los el dinar. Marc té una malaltia crònica i acudeix habitualment al centre de dia. Ara el centre està tancat i la seva malaltia podria empitjorar sense l'atenció adequada. Si estàs en una d'aquestes situacions o semblant, posa't en contacte amb els serveis socials del teu municipi o telefona al 012. Escoltem la teua veu. Cuidem de tu. Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Generalitat Valenciana.